la llengua és una flama viva que hem de mantenir entre tots, que hem de passar de petits a grans, de grans a petits, i que hem de compartir més enllà de qualsevol ideologia, més enllà de qualsevol partit. I per tant hem volgut celebrar-ho amb tots vosaltres, aquesta vegada a Corrensos, però l'any que ve i més endavant ho continuarem celebrant. Per tant, enhorabona a Formentera per aquesta Correllengua i molts anys. I sempre mantenint la llengua viva. Que estan molt contents i orgullosos de que es Correllengua Formentera s'hagi pogut tornar a celebrar. De fet, trobo que avui és un dia històric.